es deia Efede i era un camell que es dedicava a la venda d'heroïna pels carrers de la ciutat. Potser algú el va enganyar dient-li que era diner fàcil, portaria bona vida i que així es faria ric. Caminant pels carrers en busca de clients a qui enganyar, oferint vida a tope a cent, encara que ell sap que això no és. Era un camell que es dedicava a la venda d'heroïna pels carrers de la ciutat. Solament va aconseguir enganxar-se a la droga, portar vida miserable i anar passant per la presó. La vida no el va tractar bé, potser perquè ell mateix s'ho va buscar. Ara segur ja està, per qualsevol racó acabarà. Es deia Efede i era un camell que es dedicava a la venda d'heroïna pels carrers de la ciutat. Es deia Efede i era un camell que es dedicava a la venda d'heroïna pels carrers de la ciutat. Avui en faria 30.